I al Bages, una enquesta va treure a la llum que un 50% dels seus habitants han patit desigualtats, entre elles per orientació sexual i sobretot a l'escola. Per corregir-ho, una campanya ha engegat una sèrie de mesures com l'edició d'un conte i un CD dirigits a infants per normalitzar l'homosexualitat. Sergi Lledó, company de Canal Taronja Central, bona tarda. Les lletres d'aquestes cançons les hauríem d'aprendre tots. Sí, jo ja m'he pres les primeres notes. De seguida escoltarem alguna d'aquestes cançons, però primer de tot parlem d'aquesta enquesta que ara comentàvem. Es va dur a terme aquí al Bages, 600 bagencs, més de 600 bagencs van participar-hi i deien, Albert Marañón, bona tarda, del Consell Comarcal del Bages, deien que no poden passejar-se, per exemple, dos homes de la mà tranquil·lament pels carrers de la comarca i segueix havent discriminació en l'àmbit públic del Bages? Exacte, una de les coses que es desprèn d'aquesta enquesta, que han respost 611 persones aquí de la comarca, és que hi ha la percepció de que la nostra és una comarca que continua sent conservadora en aquest sentit i que aquest conservadorisme es mostra en diversos àmbits. Un és l'espai públic, perquè sovint existeix por per part de les persones homosexuals expressar els seus sentiments en públic com ho farien si fossin persones heterosexuals, i un altre també és l'àmbit educatiu, on sovint aquesta diversitat sexual i afectiva que trobem en qualsevol altre moment i en qualsevol altre espai de la nostra societat, sovint en l'educació i en els llibres infantils no hi és present. I des del ben petit s'ha de començar a educar en aquesta normalitat, per això s'ha creat aquest conte, Unes colònies d'aventura, des del Consell Comarcal del Bages. Tenim aquí a nens d'entre 8 i 10 anys. Nerea, escolta, de què va aquest llibre? Què explica? Que som lliures d'estimar qui vulguem. Sí, explica el cas d'uns nens, que se'n van de colònies. I què els hi passa? Que troben una noia que la coneixien, que es deia Alba, fer-li un petó a un altre. I a partir d'aquí què passa? Què fan amb la noia, Oriol? La rebutgen perquè li agraden les noies? No, riuen d'ella. Riuen d'ella. I això no es pot fer, no? El conte explica que no hi ha d'haver discriminació, no? No. No n'hi ha d'haver. Per això la Caral ens explicarà ara què és el que més t'ha agradat d'aquest conte, Caral, quan l'has llegit. Tu sabies ja que no s'ha de discriminar a les persones per si a un home li agrada un home o si a una dona li agrada una dona? Sí, bueno, que és igual si són negres, blancs o de color d'or. O de color d'or, no. L'important és respectar-nos entre tots i per això també canteu totes aquestes cançons. Que sí, Bet? Què expliquen aquestes cançons que ara escoltarem? Que tots som iguals i que tothom pot tenir els mateixos drets. Nois, us ha agradat aquest projecte? Heu après més sobre el tema de la diversitat sexual? Sí, no? Sí, heu après moltes coses. El compositor d'aquest CD que acompanya aquest llibre, Unes colònies d'aventura, el tenim ja preparat al piano. David, bona tarda. Ens explicaven ara una mica, els més petits, què és el que hi ha en aquestes cançons, però quina filosofia s'ha volgut transmetre en aquest CD. Bueno, és un CD que és en format de cantata, perquè els nens i nenes de primària, de tercer i quart de primària d'aquí de la comarca del Bages ho treballin aquesta temàtica i treballin en format de cançons, de 6 cançons l'any que ve, i puguin gaudir de cançons així amb una mica de ritme de rock, de pop, de rap, de tot, de bossa nova, etc. De tot, perquè tots els infants de la comarca se les puguin aprendre i també cantar-les a les seves escoles. Avui som arters. David, si et sembla, canteu-nos la primera cançó que es titula... Aventures i rialles. Doncs vinga, som-hi, anem a escoltar un fragment d'aquesta cançó amb aquests nens de l'Escola Municipal d'Artés, que els tenim aquí. Som-hi! Albert, des del Consell Comarcal del Bages, que veu impulsar aquest projecte, com és que us veu de cantar per escriure, per impulsar aquest conte? Ja sovint, de fet és la tercera vegada, el tercer conte que editem des de l'àrea d'igualtat del Consell Comarcal del Bages, els 2 darrers sobre igualtat entre dones i homes, i aquest el que creiem és que juntament, ja que impulsàvem la diagnosi i el pla d'actuació per la igualtat real i efectiva entre les persones LGTBI, que menys que treballar aquesta temàtica també amb els nens i nenes, i per tant amb un recurs que ja havíem fet servir, que és un conte infantil i una cantata que esperem que a partir del curs vinent també puguin celebrar i dur a terme en tantes escoles de primària de la comarca com sigui possible. Tot això en el marc d'aquesta campanya Més divers, més Bages, i que encara queden moltes polítiques d'igualtat per impulsar per ser una comarca lliure de discriminacions, no? Ens queden moltíssimes. De fet, mesures que han d'anar d'una banda en la visibilitat, per visibilitzar aquesta
realitat i l'altra també per erradicar la discriminació. Doncs erradiquem-ho i visibilitzem-ho. Moltes gràcies, Sergi, per mostrar-nos aquesta actuació en directe d'aquest tema.